no somos optimistas porque creemos que este nivel de contagios o este nivel, digamos, de positivos va prácticamente, va a ser así casi hasta fin de mes. El teixit empresarial d'Eivissa i Formentera pateix les conseqüències de l'Omicron. Segons una enquesta de la petita i mitjana empresa d'Eivissa i Formentera, aproximadament un 42% de les empreses han patit baixes per mort de l'expansió del coronavirus i l'únic que poden fer és... Hacer el día a día pues porque no sabes quién te va a faltar mañana. En previsió ja del que venia, empreses d'alguns sectors com la indústria directament van tancant festes, aprofitant també aquesta temporada baixa. Un 68% dels negocis ha pogut seguir amb la seva activitat amb normalitat, mentre que un 24% ha hagut de reduir horaris, suspendre vacances o contractar més personal. Un altre 8%, però, ha hagut de tancar. Pero sí que es verdad que hay sectores como restauración, como comercio, los que normalmente están teniendo más contacto con el público, que están teniendo auténticos quebraderos de cabeza. El problema ya es cuando ya eran bajas por encima del 30% o del 50%, que algunos tipos de negocios, sobre todo negocios pequeños, les han obligado al cierre durante un tiempo de una semana o 10 días. Els problemes són habituals fins i tot sense donar positiu. El personal que se encuentra mal, le mandas a hacer la prueba y luego pues no es más que un resfriado, con lo cual bienvenido sea, pero ya ha habido esa baja de un día normalmente, ¿no? Y por descontado son pérdidas que la empresa va a asumir. Ara queda la incertesa de com anirà la tornada de les vacances per sectors que reinicien la seva activitat després de festes, a més d'esperar que s'agilitzi quan abans millor la gestió de les altes mèdiques perquè tots els que hagin superat la malaltia es puguin reincorporar quan abans millor.